Carles II l'embruixat ha mort sense descendència. Les seves vastes possessions tenen dos pretendents, Felip d'Anjou, net del rei de França, la potència hegemònica del moment, i Carles d'Habsburg, fill de l'emperador romano-germànic, el contrapès dels Borbons. És la guerra, els Borbons a una banda, a l'altra els Habsburgs amb els seus aliats, i al mig la corona d'Aragó, partidària de Carles d'Àustria, es converteix en l'escenari principal del conflicte a la península Ibèrica. «1714. La guerra a comarques». Territori austriacista. Tortosa ha caigut. La capital de l'Ebre no ha resistit més als atacs borbònics. Si el 1708 haguessin existit els informatius, haurien triat un titular semblant a aquest per obrir les seves edicions de l'11 de juliol d'aquell any. Aquest serà també el principal argument del nostre informatiu. Després de la capitulació de Lleida, Tortosa s'ha convertit en peça estratègica per a Felip V per poder llançar-se a la conquesta de Catalunya per la ruta de la costa. A la capital de l'Ebre hi tenim el nostre corresponsal, Janot Cava. Doncs sí, l'estiu de 1708, 7 mesos després de prendre Lleida, les tropes borbòniques assetgen Tortosa. Saben que és la porta per accedir a Catalunya des del sud, des de València, que ja és sota el seu poder, després de la victòria a la batalla d'Almansa. Qui domini Tortosa controlarà el pas de l'Ebre i els extensos conreus que banya el riu. Tortosa era, des de feia uns quants segles, una ciutat molt important a Catalunya, com fan evident alguns dels seus edificis històrics, tant civils com religiosos. La ciutat commemora cada any aquest passat esplendorós amb les festes del Renaixement, que li retornen una mica de l'aspecte que devia tenir el segle XVI i XVII. En el moment de la Guerra de Successió, Tortosa, igual que altres ciutats catalanes, havia patit una davallada arran de conflictes bèl·lics anteriors, però mantenia encara una situació estratègica privilegiada amb un pont de barques que era l'únic pas estable sobre el riu entre el mar i l'Aragó. Fins al 1705, Tortosa és una de les tantes ciutats catalanes que ha jurat fidelitat a Felip V, però a finals de 1705 la cosa saps que se va embolicant, se subleven els vigatans, fan els pactes amb Anglaterra i Barcelona és assetjada pels austriacistes. En aquell moment, a finals de setembre de 1705, arriben a Tortosa Josep Nebot amb les tropes, amb la gent que s'ha revoltat al Camp de Tarragona i al Priorat. Finalment decideixen rendir la plaça i des d'aquell moment Tortosa és una plaça forta dels austriacistes. Des d'aquí, els aliats intenten recuperar el nord de València i aconsegueixen conquerir Sant Mateu al Maestrat, una victòria que posa en marxa la maquinària de propaganda dels aliats. Un pamflet recull la gesta i al cap de poc es tradueix a l'anglès per al consum intern. En aquell moment, l'esfera pública anglesa, l'opinió pública, hi ha un debat molt important sobre la conveniència d'enviar tropes i diners a Espanya per a aquesta guerra, que alguna gent dia això no va en natros. Es pot dir que la propaganda ja funcionava aleshores. Sí, i tant, i tant, i tant. Pensa que en aquell moment hi ha el Jonathan Swift, el dels viatges de Gulliver, gran novel·lista, les millors plumes del moment, aquest story està en contra, i el Daniel Defoe és un escriptor dels Whigs, dels liberals anglesos, i aquest està a favor de la intervenció, per dir-ho així. L'autor de Robinson Crusoe. Del Robinson Crusoe. I és molt interessant també perquè el Daniel Defoe era agent del govern anglès i va córrer bastant per Catalunya. La situació fa un gir a partir de la batalla d'Almansa. Conquerida Lleida el 1707, els borbònics arriben a les portes de Tortosa l'estiu de 1708 i li posen setge. Després de resistir un parell de mesos, els defensors de la ciutat decideixen capitular.
Entre les capitulacions està que tota la gent austriacista de la plaça pugui sortir juntament amb la tropa anglesa i tot el que és el bagatge de canons, etc., i marxar de la plaça. O sigui que ells marxen, se'n van a Barcelona, però pensen que la guerra no s'ha acabat encara, perquè estem a 1708, saps que això no serà fins al 1714. I precisament tenim aquí el Palau, és molt interessant, d'una de les famílies austriacistes més significades de Tortosa i del Principat, que són els Oliver de Boteller. Els Oliver eren una de les famílies tradicionals de la noblesa tortosina i fan fortuna al segle XV amb la sal del Delta. És la nissaga que crec que té més presidents de la Generalitat de Catalunya durant el segle XVI, vull dir, poca broma. I en el temps de la Guerra de Successió, els Oliver vivien a cavall entre Tortosa i Barcelona, però continuen tenint les seves propietats a Tortosa i entre elles este magnífic palau. Un dels germans, el Josep, morirà a la jornada famosa de l'11 de setembre en la defensa de Barcelona i l'altre germà, el Jacint, serà un dels partidaris de la defensa a ultrança. Inclús diuen que va recollir el penó de Santa Eulàlia quan va caure ferit el Rafael de Casanova. I també serà un dels personatges que pactarà amb el duc de Berwick la rendició de la ciutat. Com en el cas de Lleida, Tortosa disposa també d'una fortalesa impressionant en una zona elevada que controla la ciutat. És enorme, tant que passa per ser el recinte emmurallat més gran de Catalunya. Aquí és on van resistir les tropes aliades fins l'11 de juliol de 1708. Segons les cròniques, hi ha entre 25 i 30.000 assaltants, que és el fort o el gruix de l'exèrcit borbònic, amb el duc d'Orleans i el duc de Berwick, que havia estat al Mansa. I bé, ells arriben, doncs mira, si aquest lloc és fantàstic per veure la geoestratègia, no? La plana aquella que veiem és el Regne de València, no tenen cap problema en arribar fins a l'Ebre, que és la frontera natural, per dir-ho així. Travessen en algun punt al sud de la ciutat i llavors poden fer el que és assetjar el perímetre murallat de la ciutat. Durant l'assalt, quanta gent defensava la ciutat? Hi havia unes 5.000 persones defensant la ciutat. Hi havia la guarnició anglesa, hi havia també la gent que s'havia refugiat a la ciutat des de Lleida, que havia caigut, de Saragossa, que també havia caigut, de València. I amb aquesta, diguem-ne, desproporció de forces, es pot dir que la derrota estava cantada? Quan hi ha un setge, bé, en aquest cas, havent la diferència com tu dius, el que esperes és que et vinguin a ajudar de fora. Intentes enviar correus, tal, i sempre esperant que vinguin. Què va passar en aquest cas? Es va demanar ajut fora, va arribar? L'ajut no va arribar mai, va haver com una junta de caps militars a la ciutat i per majoria es va decidir capitular. Un cop acabat l'assalt i un cop pres a Tortosa, es diu que aquí va haver-hi molta guerra de guerrilles. És així? Sí, perquè de fet els borbònics tenien les places, les ciutats, però el que no tenien era el territori, no, per dir-ho així. I fixa't, a la banda d'allà tot són muntanyes i hi va haver un moviment guerriller molt important i hi ha alguns caps guerrillers, després se va fer famós Barceló, el Carrasclet, i aquí hi havia un cap important que es deia Joan Falcó, de Benissanet, i era una guerra molt cruel, perquè els militars, els miquelets, els guerrillers, que eren soldats no reglats, per dir-ho així, no els consideraven soldats, no els consideraven dignes, i tots els que agafaven els pelaven, parlant malament. O sigui, va ser una guerra, durant 10 anys va haver una activitat guerrillera molt important a tot el llarg de l'Ebre. Felip V va utilitzar Tortosa com a laboratori per assajar les noves polítiques que tenia pensades per a Catalunya. Al gener de 1709, la ciutat passa a estar regida per les lleis dels regnes de Castella i, per exemple, desapareix la històrica vegueria, que se substitueix per un corregimiento amb governador polític i militar. És el que 7 anys més tard s'aplicarà a tot el país amb el decret de nova planta. Amb l'entrada de Catalunya a la guerra, després del pacte dels Vigatans de 1705, són moltes les viles que de seguida es posen del bàndol de Carles III, un fenomen particularment intens al Camp de Tarragona. Reus, Valls, Montblanc, els monestirs cistercencs de la zona, pràcticament tothom es decanta per l'arxiduc i aquest els correspon durant un llarg i atrafegat viatge a Madrid el 1706. A la capital del Baix Camp hi ha en Janot Cava.
Doncs sí, Reus va convertir-se en austriacista ben aviat, el 1705, i per això l'any següent el rei Carles III li va atorgar privilegis que l'equiparaven a una ciutat. Va ser durant una estada que el monarca dels Àustries va fer aquí, a la capital del Baix Camp, camí de Madrid, el 1706. Per aquesta estada es va allotjar a l'edifici que tinc just darrere meu, l'Ajuntament. La Festa Major de Reus se celebra el 29 de juny, però l'any 1706 els dirigents locals van decidir ajornar-la uns dies fins a principis de juliol per coincidir amb la visita del rei. Les cròniques de l'època asseguren que la festa va ser sonada, amb una mostra de danses que va durar més de 2 hores. El rei s'ho va mirar tot des d'aquí dalt. Les danses, els focs artificials, els actes musicals i les desfilades de les confraries. I també des d'aquí dalt va saludar la multitud que l'aclamava. Segons les cròniques, la forta calor que feia va obligar a escurçar alguns actes. Però, malgrat això, el rei també va fer una marxa triomfal pels carrers de la ciutat i va ser rebut a la Prioral de Sant Pere, on es van fer diverses misses. En aquells anys, Reus vivia un autèntic boom econòmic gràcies al comerç de l'aiguardent. Amb la guerra, els països del bàndol aliat van deixar de comprar els aiguardents francesos, és a dir, els aiguardents de l'enemic, i van triar Catalunya com a proveïdor. I aquí, en aquesta terra envoltada de vinyes i amb un port ben a prop, el de Salou, doncs Reus tenia una posició immillorable. Tant és així que es va instal·lar aquí el comerciant anglès Mitford Crowe, que va signar en nom de la seva reina el Tractat de Gènova amb els dos representants del Pacte dels Vigatans. És aquell document segons el qual Catalunya entra a la guerra. Després de fer nit a Reus, Carles III va continuar el seu viatge cap a Madrid, aturant-se en altres poblacions de l'entorn que li havien jurat fidelitat, com Valls, on sembla que es va hostatjar en aquesta casa de la plaça del Blat. Aquesta casa va ser de Joan Segarra i Colom, era un pagès de Verdú, que es va establir aquí a Valls. Quan la Guerra de Successió era de les cases benestants de Valls més noves que hi havia en el moment, i és on se van hostatjar els diferents generals, els diferents personatges que van passar per aquí. Entre ells, sembla ser que va ser el mateix arxiduc Carles, el rei Carles ja III. Aleshores, aquest Segarra devia ser un austriacista convençut. De socarrel. Ell havia participat al setge de Barcelona de 1697. Segur que això el va impactar molt i el va decantar cap a la causa de l'arxiduc Carles. Jo diria barrejat amb aquest sentiment antifrancès, perquè va veure aquest setge de Barcelona amb les mortaldats que va haver amb la presa de Barcelona. Ser d'un bàndol o un altre era com una qüestió estrictament ideològica o hi havia més factors? Depenia de la ideologia, evidentment, però Camp de Tarragona és una zona que a finals del 18 hi ha una recuperació econòmica, igual que el Maresme, i que hi ha tota una colla de comerciants, de vegades fins i tot establerts a Barcelona, que s'estableixen aquí a Valls, tenen negocis amb holandesos, amb anglesos, que són amb els que pretenen seguir mantenint aquest comerç. I els que són rivals comercials són els francesos, amb la qual aquesta component ideològica, que segur que hi és, ve reforçada per aquesta component també econòmica que els ajuda a prendre partit. Valls no va viure cap fet bèl·lic destacat al llarg de la guerra, però en va notar les conseqüències d'una altra manera, perquè era pas gairebé obligat de les tropes per anar cap a Lleida o cap al sud i molts cops hi feien parada. El pas d'aquestes tropes, que eren amigues, suposava una destrossa important. Per això el mateix Ajuntament decide que pot, intenta demanar a les autoritats que passin de llarg. Ha de posar homes a vigilar el ramat que porta l'exèrcit, perquè el pas dels ramats que portaven per alimentar-se pel terme era una plaga, desfeien els sembrats, les vinyes, etc., sobretot en un terme com aquest, que és bàsicament agrícola. Montblanc, que és ben a prop d'aquí, també era austriacista o no? Sí, va ser un nucli austriacista des del primer moment, molt a prop de Poblet, que també hi havia un sentiment austriacista important, i de Montblanc és el noble Francesc de Castellví. A Montblanc es conserva encara la casa on va néixer Francesc de Castellví. Va participar en nombroses batalles i va defensar Barcelona fins a la seva capitulació l'11 de setembre de 1714.
Acabada la guerra i exiliat a Viena, va dedicar els últims 30 anys de la seva vida a escriure un llibre impressionant conegut amb el títol Narraciones históricas desde el año 1700 hasta el año 1725. És una obra que s'ha convertit en indispensable a l'hora d'estudiar la Guerra de Successió. Per acabar, us deixem amb les reflexions del militar Antoni de Villarroel, que ha passat a la història com un dels principals defensors de Barcelona durant el setge de 1713 i 1714. Però al principi de la guerra va estar a l'altre bàndol i va ser un dels comandaments dels exèrcits borbònics que van conquerir Lleida i Tortosa. Una causa no pot ser justa si els seus defensors no ho són. I si trigues en adonar-te'n, et pots convertir en còmplice d'horrors. Vaig començar aquesta guerra inacabable en el bàndol d'un rei que creia tan legítim com capacitat per dur la corona. Per ell he participat en les ocupacions de València, Mequinensa, Alguaire i Balaguer i en els setges de Lleida i Tortosa, i tot per descobrir que és un dement. Aquí les victòries li serveixen per revenjar-se cruelment de súbdits titllats de traïdors. Sense respectar lleis, ni emprar la magnanimitat que distingeix un rei digne del que no és. He tingut un cap de la seva família, el duc d'Orleans. Un soldat que amb el seu prestigi i intel·ligència ha volgut aturar els seus desordres perquè no enfonsés més aquesta monarquia. I només ha aconseguit ser destituït i enviat a França. Doncs si l'honor és tan senzill de trepitjar, jo plego. Me'n vaig a Galícia. M'aparto d'aquesta guerra. Que l'enllesteixin uns altres. I si torno, que no em busquin entre les files de Felip V.